Passem a l'Isabel. L'Isabel ens farà una mica la visió de més de caire jurídic, no? I també ens donarà una visió més a nivell laboral. I bé, tindrem la paraula. Gràcies, Isabel. Gràcies a vosaltres. Bona vesprada a totes. Jo faré una visió jurídica, però una visió jurídica política, perquè realment solucions jurídiques per a la municipalització han existit sempre, estan en els marcs legals. Reus no seria la primera ciutat que municipalitzaria un servei públic. Ja s'ha dit algunes poques experiències, però hi ha moltíssimes experiències i jo diria que cada vegada més, perquè la tendència és cada vegada més cap a la recuperació dels serveis públics. Per tant, jo intentaré doncs, donar les pinzellades més importants al voltant de la municipalització i en tot cas estic oberta que pregunteu o que aprofundim en qualsevol cosa que us interessi. Bé, si anem una mica al gra, jo diria que s'ha de començar sempre des del marc més ampli. El marc més ampli és que a partir dels anys 80, a partir dels anys 90, els serveis públics, tant municipals com autonòmics com estatals, van ser un punt de negoci per a les empreses. I van ser un punt de negoci per a les empreses afavorit per tot el cos legislatiu que veia doncs, que eren nínxols de negocis capaços de generar benefici a les empreses i que, per tant, van anar canviant les legislacions per a que les empreses entressin no, en l'execució dels serveis públics. Això passa a tot el món, és a dir, no és una excepció. Òbviament, és dins de la dinàmica del capitalisme que es veu doncs, que es pot fer negoci de qualsevol aspecte de la vida, encara que sigui el més bàsic, no, reproduir les coses bàsiques per a viure bé. I així, a partir dels anys 80, s'acceleren tot de processos de privatització. Processos de privatització durs, en el cas d'alguns serveis que es privatitzen totalment, i processos de privatització més tous o més lents que han significat històricament doncs, l'entrada del mercat privat a la prestació dels serveis públics, de vegades de manera directa, és a dir, prestats per empreses externalitzades, o de vegades de manera indirecta, mitjançant organismes públics però que regeixen pel dret privat. Però nosaltres som conscients, o crec que totes hem de ser conscients, que quan la CUP planteja la municipalització i quan altres opcions polítiques plantegen la municipalització, ho fan atenent a una cosa bàsica, que és que si tu vols treure benefici d'un servei públic, ho fas sempre a costa del dret de les treballadores i els treballadors i, per tant, de la capacitat d'explotar-los, de la rebaixa de la qualitat del servei públic i, per tant, d'on tu puguis generar benefici d'aquell servei públic. I, sobretot, ho fas amb una contradicció, que és que qualsevol empresa que busca maximitzar beneficis, i jo crec que aquí estarem tots d'acord en que qualsevol empresa busca maximitzar beneficis, doncs és incompatible amb el fet de prestar uns bons serveis públics, prestar-los de manera universal i a més diríem que col·lisiona en definitiva amb el model que nosaltres entenem que han de reproduir les administracions públiques, que és una cosa tan bàsica i tan simple com prestar els serveis bàsics per a que la gent pugui tenir una vida digna. I en concret, les classes populars que ara mateix són les que més estem patint les circumstàncies o les polítiques d'austeritat que la crisi capitalista doncs, ens ha adjudicat. Entrem aquí als serveis públics locals. Abans doncs el Xavi explicava que el servei de recollida de brosses és un servei competència municipal. És a més un dels serveis essencials dels municipis, dels ajuntaments, i estaria recollit doncs, dins d'aquest article de la legislació bàsica que jo crec que no hem ni d'entrar, això simplement és per a que ens situem en el marc legal. Però anem una mica a un dels principals arguments que està convencent fins i tot, diria que a la dreta, per a municipalitzar, perquè el tema és que ja no està només municipalitzant les opcions d'esquerres, també està municipalitzant la dreta, i és perquè fins i tot, això no ho diu la CUP, ho diu el Tribunal de Cuentas espanyol en aquest informe de fiscalització del servei públic, fins i tot, jo crec que és ja inevitable, no es pot amagar, que tots els serveis que s'han privatitzat aquests anys i per tant que s'han prestat de manera externalitzada per empreses privades han generat sobrecostos a les administracions. Sobrecostos claríssim en el cas de l'aigua, un 22% de sobrecostos i amb 30% de pèrdues en la xarxa i molta menys inversió, cosa que fa que cada vegada el servei de l'aigua sigui més car i el rebut més car i la prestació de menys qualitat.
En el cas de la neteja, tot i que no s'han produït sobrecostos, heu de veure doncs, que això repercuteix sempre en el número d'hores que se li dedica al servei de neteja, però en el cas de la recollida de la brossa, clama al cel, és el servei, un dels serveis municipals més privatitzat, és a dir, més externalitzat per totes les administracions públiques, juntament al de l'aigua. Són els dos, òbviament, són els dos serveis que al necessitar més inversió pública són els que són susceptibles de generar més benefici per les empreses privades. Doncs la recollida de la brossa, segons, torno a repetir, no la CUP, sinó el Tribunal de Cuentas espanyol, genera un sobrecost a les administracions públiques d'un 71%. I el que és més greu, un 90% menys de papereres i fins i tot treballadores i treballadors efectius per a fer els serveis conforme marquen els propis plecs de licitació en les concessions mateixes. Està el cas de l'enllumenat, està el cas dels cementiris, que és veritat que no genera sobrecostos, però que, és a dir, que genera estalvi a les administracions en un 2%, però que això significa un 60% gairebé menys de dedicació horària. Per tant, la primera, des del punt de vista econòmic, si fos l'únic que ens preocupés, que per al CUP no és l'únic que li preocupa, però és evident que això diríem que convenç a la majoria de la població, des del punt de vista econòmic, la privatització dels serveis públics municipal ha generat milions de sobrecostos a les administracions públiques. I generar milions de sobrecostos a les administracions públiques, en definitiva, repercuteix no només en els serveis, sinó en nosaltres mateixes, que som qui, mitjançant el nostre treball, paguem impostos i sufraguem els pressupostos públics, tant dels municipis com de l'autonomia i de l'Estat. Per tant, molta gent diu, i passa en sanitat, i passa en gairebé tots els serveis públics, diuen, bueno, però en definitiva, qui presti el servei públic ens ha d'importar, què més dona doncs, que sigui una empresa privada o que sigui l'administració que està donant aquest servei? Doncs sí que dona. I de fet ara diríem que estem en el moment de més evidències de que sí que importa qui presta els serveis. Importa perquè en la decisió de si el servei determinat el presta un ajuntament i per tant depèn directament d'un ajuntament, el gestiona directament un ajuntament, l'ajuntament pot garantir doncs, més drets i a més fer que aquests drets vagin de camí a ser drets més universals. És a dir, poden fer que directament desapareguin les barreres d'accés. Anem a posar un exemple, perquè això es veu sempre més en exemples. Tenim un cas, diguéssim, encara no ben bé, no, un cas bastant més senzill. Barberà, una ciutat no molt més petita que Barberà del Vallès, no molt més petita que Reus, quan va guanyar l'última candidatura, on la CUP participa, la primera decisió de la candidatura va ser municipalitzar el servei d'aigües. Ho van fer mitjançant l'empresa municipal, que era mixta, Sabemsa, i va passar a ser de capital 100% públic. Doncs Barberà té la possibilitat de decidir que no li talla l'aigua a cap veïna de la ciutat, pugui o no pugui pagar per qüestions socioeconòmiques el rebut de l'aigua. Cosa que, si el servei no fos de l'empresa municipal, aquesta decisió la tindria Agbar, Suez o la macroempresa d'aigua que hi hagués darrere i que diríem que aquestes coses li preocupen entre 0 i menys 20. És a dir, garantir més drets està en la mà dels ajuntaments si gestionem de manera directa els serveis. I per tant, si estan les nostres mans, dir-li al brigada municipal, no, tu no talles l'aigua a aquesta família perquè aquesta família, per qüestions socioeconòmiques, no pot pagar-se l'aigua i és obligació de l'Ajuntament que aquesta família pugui sobreviure o tingui les necessitats bàsiques cobertes. No? Què més? Per què ens ha d'importar que els serveis públics no els presten les empreses o per què ens ha d'importar que els presti l'administració? Però una qüestió del que dèiem abans, que al final totes les empreses privades s'orienten a la cerca de beneficis i guanyen la prestació del servei. I això sempre passa a costa de rebaixar la qualitat. Això és una cosa òbvia, és així. Tant és així, i us posaré un exemple una mica dramàtic, jo soc conscient que és un exemple dramàtic. És el cas del Sistema Nacional de Salut anglès. El Sistema Nacional de Salut anglès va decidir que la gestió privada dels hospitals era més eficient. Llavors va agafar i va directament donar la gestió privada a una sèrie d'empreses. En concret, en un dels condats anglesos van començar a haver bastants morts. Tantes morts s'acumulaven al jutjat que un dels jutges va decidir obrir una macrocausa.
va fer una macrocausa amb un munt de fulls d'investigació i al final la sentència d'aquell jutge acabava dient una cosa tan dramàtica com que les morts s'havien produït per una qüestió d'estalvi econòmic. I és que l'empresa que gestionava l'hospital havia decidit estalviar en neteja, estalviar en hores de les treballadores, estalviar en el menjar, estalviar en el material quirúrgic, en el material mèdic. Això, òbviament, havia provocat infeccions, havia provocat mala qualitat en la prestació del servei que havia fet augmentar les morts. Dic que és un cas dramàtic, però que aplicat a la resta de serveis, voler cercar un marge de benefici sempre va en detriment dels drets de les treballadores i els treballadors i de la qualitat del servei. Per què ens ha d'importar? Ens ha d'importar per la proximitat en la prestació del servei i també per una qüestió òbvia. No estem parlant aquí de què farà una empresa en el seu, diguem, espai privat. Estem parlant dels diners que nosaltres paguem en els nostres impostos, a on decidim que vagin a parar i, sobretot, qui decidim que els administre. I en aquest cas jo crec que és obvi que les administracions haurien de tenir el control sobre els serveis, que no el tenen en les concessions i que no el tenen en els contractes perquè no es fa ni el seguiment del contracte adequat ni s'apliquen les penalitzacions que toca quan, no es fa, quan, no, quan el seguiment del contracte, diguéssim, no va com tocava. Perquè un altre tema és important i aquí, que és on curiosament es generen més conflictes, sembla que semblaria mentira, però una cosa tan simple com és el respecte de les treballadores i els treballadors, dels seus drets i la garantia de les condicions dignes. I aquí també podem posar un altre exemple. Gairebé totes les administracions públiques tenen contractat a Movistar. Moltes, no? Movistar genera una amalgama d'empreses i de subcontractes que tenen treballadors que no estan assegurats, que tenen treballadors que treballen un munt d'hores al dia a canvi de sous absolutament miserables i que aquestes subcontractes de les subcontractes treballen per a les administracions públiques i les administracions públiques no només no rescindeixen els contractes, sinó que no poden obligar a Movistar a que faci complir els drets bàsics de les treballadores i els treballadors. És un cas extrem, però jo diria que podem anar a un munt de situacions d'empreses que té, bueno, bàsicament que tenen pràctiques precàries o precaritzadores com, bueno, sí, no us ho he d'explicar molt perquè tots diria que són treballadors i treballadors, com des de la no retribució de les hores extra, l'obligatorietat de les hores extra, els contractes temporals, el no cobrir vacants, apretar en els torns, rebaixar personal i augmentar el servei, etcètera, etcètera. Diríem el que passa en totes les empreses. Per tant, al no controlar-ho directament l'administració, l'administració no pot dir no, doncs tu treballes en aquestes condicions i no vaig aplicar-te cap situació de precarietat perquè tampoc té cap empara legal on acollir-se. En teoria la tindria, però com no ha fet mai ús d'ella, doncs no té cap empara legal. I per últim, el control i la participació popular en la planificació del servei i en la gestió. Val, això és molt idealista, ho sabem, però hauria de ser cap a on hauríem de tendir. És a dir, com que els processos de municipalització dels serveis són processos complexos, no complexos perquè tècnicament és complex, tècnicament es pot fer com gairebé moltes de les coses que fan les administracions públiques. És complex per a fer que ciutadania, treballadores, treballadores de l'administració, partits polítics, sindicats, es posin tots d'acord, no? Quan tots estem d'acord, diríem que aquestes municipalitzacions haurien de ser processos que tendeixin a que la gent sigui conscient que ha de participar en els serveis públics. Per exemple, si finalment Ripollet, que està en el procés, municipalitza l'aigua, generarà una taula de l'aigua que serà la que hauria de poder decidir. Per primera, si es baixa o no el preu de l'aigua a la ciutat, si s'apliquen taxes socials o no en funció de qui gasta l'aigua i com gasta l'aigua i, sobretot, ha de ser la que prengui les decisions de servei més enllà dels propis ajuntaments. Hauríem de poder també, diríem, generar aquest cens i que aquest cens no es poden generar si el servei el presta una empresa, perquè si el servei el presta una empresa en cap cas se sentirà vinculada per el que una taula de gent, no?, pugui dir sobre la prestació. Si ja no se sent vinculada per el que diu l'administració, que és la que, no?, la que posa la molla, doncs menja encara. I aquí anem a una cosa clau. És veritat que la municipalització s'ha posat de moda i és veritat que la dreta està municipalitzada, però per a nosaltres resulta fonamental això, el que diu aquí, que la municipalització no pot ser un simple canvi de gestor, és a dir, d'una empresa privada a una empresa pública i s'ha acabat.
Perquè si ho fem així, si la municipalització és un procés tan simple de canvi de titularitat, no farem tot el que hem dit abans, millorar les condicions de les treballadores, millorar el control popular, ampliar el dret, preocupar-nos per quin tipus de serveis prestem des del punt de vista municipal, que siguin sostenibles des del punt de vista ecològic, preservar els drets bàsics, sobretot fer serveis transparents. Això només és possible si concebim les municipalitzacions com a processos de presa de possessió per part de totes les veïnes d'un municipi sobre un servei que ara mateix té una empresa privada, que seria en el cas de Mostra la Brossa, però podrien ser molts altres casos, perquè serveis privatitzats, com he dit abans, o externalitzats, hi ha molts. I un prejapunt, el que més flagrant és, segurament, és el de l'aigua, que jo crec que ell parlarà més que jo després. Perdoneu, eh? Val, anem a una cosa que és, jo diria, avorrida i molt complexa, i si voleu, passem ràpid per ella. És el que deia la Marta, que jo sí que havia la meva intervenció. No ho vaig a fer, no, si no s'amoïneu. El tema és decidir. Una vegada prenem la decisió de la municipalització, una vegada políticament decidim, no, aquest servei és un servei municipal, volem que l'Ajuntament tingui una gestió directa del servei, volem que les treballadores treballin en aquestes condicions que han de ser dignes i que, a més, ho poden ser, perquè el mecanisme de la municipalització, ja ho veurem després, permet millorar les condicions de les treballadores. I és una cosa que es diu poc, no? De fet, interessa dir-la poc perquè les treballadores i els treballadors en tot aquest procés no busquin precisament millorar les seues condicions. Doncs si volem que la municipalització sigui tot això, també és veritat que el tipus de municipalització que fem és important. És dir, la municipalització simplement és la recuperació del servei que ara està externalitzat, és dir, i això pot arribar per vies diferents, pot arribar, en el cas de Reus, perquè s'ha acabat el termini d'una concessió, podria arribar per un rescat, és dir, la concessió segueix o el contracte segueix, però l'administració decideix recuperar el servei i per tant el rescat, no? És una fórmula, o podria arribar també per una resolució de la concessió o del contracte imputable a l'adjudicatari o a l'administració en funció de si es fa un bon seguiment del contracte i es veu doncs, que el contracte no s'està prestant com toca. Una vegada recuperat, també és molt important que es decideix fer. Si es decideix prestar de manera directa pel propi Ajuntament, i això vol dir ampliar la plantilla municipal sense més, una solució que s'ha dut a terme en molts casos, nosaltres, posant exemple de la CUP, la CUP, per exemple, ha municipalitzat funeràries a Argentona, però per a posar l'exemple clar, són ajuntaments molt més petits, però Navàs, Artés, i un altre ajuntament més han municipalitzat la jardineria i la neteja i ho han fet sense generar cap empresa pública, ho han fet directament internalitzant les treballadores a la plantilla. Això és una solució. Una altra solució és mitjançant un organisme autònom, una altra és mitjançant una entitat pública empresarial o mitjançant una societat mercantil de capital íntegrament públic. La tria d'aquestes formes de municipalització també té un impacte molt directe sobre la capacitat de desmercantilitzar el servei. I té una capacitat molt important perquè la tria de totes aquestes, no, d'aquestes maneres, de si ho presta l'Ajuntament de manera directa, si ho fa amb un organisme autònom, si ho fa amb una EPE o si ho fa amb una societat mercantil, significa que es regeix o bé pel dret públic o bé pel dret privat en alguns casos, que les treballadores i els treballadors es regeixen o bé per l'EBE, per l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, o bé per la reforma laboral, o la contrarreforma laboral, que regeix pel dret pressupostari en clau pública o que regeix pel dret comptable i, per tant, presentar comptes. En definitiva, jo crec que no cal que entrem aquí, simplement la idea que crec que hem de retenir totes és això, és dir, que també la tria de la municipalització que es faci té un impacte directe en quin servei estem constituint i té un impacte directe en la capacitat de millorar les condicions laborals de les treballadores, millorar el servei, perdoneu, és que no sé per què m'estic ofegant de la calor que tinc. Fa calor, no? Perdó, ja està. La idea és aquesta, simplement la volia deixar
apuntada, i perquè no només és aquest quadre que hauríem d'explicar, sinó també aquest, i crec que és una mica farragós, explicar ara aquí la fiscalització de les despeses, el règim legal, el règim contractual, etc. etc. Després, si voleu, si teniu alguna pregunta concreta sobre això, diguéssim, si voleu, entrem. I anem? Anem a la font de conflictes d'algunes, no de totes, d'algunes municipalitzacions. Què és el personal? Què fem amb les treballadores i els treballadors dels serveis externalitzats i que al final acaba sent, com dic, la font de conflictes. I he posat el conflicte generat per les municipalitzacions, dos punts, tocant privilegis, perquè a mi em sembla que tocant privilegis és el que explica per què se generen conflictes en la municipalització. Perquè, en definitiva, una municipalització d'un servei públic no només no ha de suposar un empitjorament o una precarització de les condicions de les treballadores i els treballadors, sinó que pot suposar una millora. I això és el que no s'explica. De fet, això és el que no expliquen certs sindicats i certes cúpules sindicals, perquè les externalitzacions els han servit per primera, col·locar quan ho han necessitat, per segona, jo diria que sol·licitar subvencions quan les han necessitat, i per tercera, ser com els seus espais de poder en el qual pues, acabaven reproduint els seus privilegis. És obvi que quan tu te poses en els privilegis de determinats sindicats, insisteixo, no són tots, però sí que són determinats sindicats, clar, aquí operen moltes coses. La primera cosa que opera és la confusió al voltant de ostres, com a treballadores, què farem? Ens faran fora? No ens faran fora? Ens conservaran els drets? No sé. I és una preocupació sana, és la normal que tindríem com a treballadores i treballadors de qualsevol lloc. Ara bé, si ens hem de fixar en tots els processos de municipalització que s'han dut a terme en els municipis, que insisteixo, no només els han dut a terme municipis de la CUP, municipis també de Convergència i Unió municipalitzat, no serien exemple de res, però sí doncs, no, que ho tinguem en tant, que no és una qüestió només nostra, o municipis com Barcelona, que acaba de municipalitzar recentment, està en el procés de la municipalització d'expiats, en aquest cas un cas molt, molt, molt concret, no? Però exemples de municipalitzacions, i vull resseguir-los, vull explicar-los, vull dir-los ni que sigui, perquè no es vegi que això és una cosa, un fenomen aïllat. Ara mateix, en el que portem d'aquesta legislatura, només en aquesta legislatura, s'han municipalitzat serveis de funeràries com a mínim en 3 municipis. S'ha municipalitzat l'aigua a Barberà i a molts altres llocs. Tant és així que el consorci, que el CONGIAR, que em sembla que he conegut més per ell que per mi, cada vegada més es troba amb molts més municipis que estan fent els seus estudis de viabilitat econòmica per a controlar el servei d'aigua. És una cosa molt òbvia. Jo posava Barberà i Ripollet com a exemple, però que encara hi haurien molts més. A l'àrea metropolitana de Barcelona també hi ha molts més municipis que estan intentant treballar en la municipalització de l'aigua. I municipis que no són petits, estem parlant d'àrea metropolitana de Barcelona, municipis d'un cert tamany. S'ha municipalitzat el servei de jardineria a 100% d'èxit allà on s'ha fet. S'han municipalitzat escoles bressol i residències, és a dir, sociosanitaris. S'ha municipalitzat serveis de tot tipus, òbviament recollida de les escombreries. Bueno, és que diria que gairebé, mira, nosaltres tenim un exemple que és un ajuntament pilot, que l'únic servei que li falta per municipalitzar el fan enguany, que és la neteja viària. La resta de serveis estan municipalitzats. És l'únic ajuntament, bueno, és dels 3 ajuntaments l'únic que ha municipalitzat gairebé tot i tenim majoria absoluta, i això òbviament fa que puguem fer-ho amb certa facilitat. Però és la base. Processos en marxa, perquè no veiem que tampoc passa aquí aïlladament del món. No, processos en marxa ara mateix de municipalització hi ha a ciutats molt més grans que Reus, com poden ser Sabadell. Després tenim processos en marxa a Berga, a Navas, a Capellades, a Ripollet, també a Barberà, per tant, diríem que no esteu soles en la reivindicació, a Terrassa també, no s'està sol en la reivindicació, sinó que ens sembla que és una cosa que cada vegada més ajuntaments, més grups polítics reclamaran. Per tant, si tornem al tema de les treballadores, això és cert que sí que és, i no ho anem a amagar, hi ha una certa complexitat tècnico-legal de saber exactament quina és la situació de les treballadores. Per què? Perquè no hi ha una norma específica
que s'hagi preocupat, diguéssim, de regular com s'han d'internalitzar els serveis i com queden els treballadors, perquè també la casuística és diferent. És diferent que s'acabi un contracte i que, per tant, una vegada acabat el contracte, compte d'obrir la licitació, municipalitzes el servei, que si rescates la concessió. És diferent. I també és diferent si, a més, el contracte s'acaba per resolució imputable a l'adjudicatari. Són tres maneres diferents. Però, en tot cas, hi ha una possibilitat, jo diria, que fa que tot sigui més amable, que és que, en definitiva, com que no hi ha una solució per a la municipalització, tots els ajuntaments poden triar per fer que la solució que es triï sigui la més beneficiosa per a les treballadores i els treballadors. És així de simple, perquè la llei ho permet. Per tant, diríem que hi ha tres maneres de considerar la situació de les treballadores. Una, la subrogació de les treballadores. Una altra és, una vegada s'acaba la concessió, la no continuïtat i, per tant, l'obertura d'un procés de selecció a la funció pública. I una solució mixta. Els tres casos es fan indistintament en funció una mica de la situació de cada ajuntament, en funció una mica de la situació de cada externalització, en funció una mica també del gruix de treballadores i treballadors, i cap d'elles és a hores d'ara una solució que algun tribunal hagi tirat enrere, com a mínim de les que hem fet nosaltres, de les que han fet altres no ho sé. Per tant, les tres vies diferents han de fer per a nosaltres, vull dir, aquí jo no parlem per altres grups polítics, parlem per el nostre. Per al nostre grup polític, les tres diverses solucions han de tenir un únic objectiu i s'han de triar en funció d'aquest objectiu, que sigui la millora de les condicions laborals. Per tant, aquestes tres vies, que és l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors, que és el que parla de la subrogació, està l'altra via, que és l'article 55 de l'EBEP, de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, que el que ve a dir és que per accedir a la funció pública s'ha de fer amb condicions de mèrit, igualtat i capacitat, i està la solució mixta. Com dic, les tres solucions s'han dut a terme en processos diferents i només les... Mira, falten 3 minuts, per tant, de fet és l'última, les deixo dites. En definitiva, i per acabar, i després si voleu parlem de casos concrets. Per acabar, jo diria que al final el que se pren aquí o el que és determinant és decidir a la llarga què volem deixar als ajuntaments. Què volem deixar en el sentit de, com a persones, com a veïnes, com a usuàries dels serveis públics, com a grups polítics, com a sindicats, com a treballadores, què volem deixar? Volem deixar ajuntaments que siguin capaços de garantir uns serveis públics de qualitat, de garantir que aquests serveis públics, a més, ens ajuden a les classes populars i sobretot a les dones, que som les que més aguantem les condicions de la crisi, les que hem d'aguantar que els serveis públics cada vegada siguin més privatitzats i les que cada vegada que retira un servei públic nosaltres no ho hem de suplir amb la nostra força de treball. Volem fer això o volem que els nostres ajuntaments cada vegada generen més regnes de taifa o cada vegada acabin, jo diria, que perpetuant aquestes externalitzacions que van en detriment del servei públic i, en definitiva, que van en detriment de que totes tinguem una vida digna i pagat amb els nostres impostos. I acabo ja amb una anècdota. Jo, com sabeu, el sistema sanitari també està molta part externalitzat. De fet, el sistema sanitari és mixt públic i privat. Doncs un dia, asseguda en la parada de l'autobús, va parar un autobús davant d'una de les empreses diríem concertades per la Generalitat per a prestar serveis sanitaris, i la publicitat d'aquesta empresa era: tu salut és nuestro beneficio. Doncs jo diria que ni la brossa, ni la salut, ni la lluna, ni les escoles per sol, en definitiva, cap servei públic, i sobretot cap servei públic bàsic per a garantir la vida, hauria de ser el benefici de cap empresa. Gràcies.